Eh, obriríem ara un torn de preguntes que eh, bueno, podeu anar fent. Eh, Comentar-vos des, des de l'equip de seguiment que vam, vam plantejar en la recerca, eh, quan teníem els resultats i els anàvem analitzant, eh, una de les coses que teníem molt clares era el pla de difusió que volíem fer d'aquesta investigació. I, i, i per encetar una mica el, el que espero que feu moltes preguntes, Eh, no preteníem fer una recerca, presentar uns resultats i aquí s'ha acabat, no? sinó que d'alguna manera les propostes que estaven fent ara eh, les investigadores eren les propostes que pensem que han d'obrir camí a noves eh, recerques, a noves bones pràctiques, a noves reptes de canviar coses que pensem que podrien arribar a millorar. I intentar buscar això, intentar buscar l'excel·lència. Que l'excel·lència, doncs, es pot demanar però no es pot exigir i per tant hauríem d'anar una mica amb ganes de tirar això cap endavant. Llavors en aquest pla de difusió vam plantejar tres coses a fer. Aquesta que fem avui és la tercera és l'última d'aquesta primera fase però comentar-los a vostès que ja n'han fet dos anteriors. La primera va ser eh, presentar les propostes als professionals que van poder venir que els va interessar venir que vam tenir disponibilitat aquell dia que vam fer la sessió de devolutiva en la qual els explicàvem el que havien dit els seus nanos. I aquestes propostes que han fet aquí els hi preguntàvem tres preguntes concretes. Una, si eren pertinents, la segona, si les veien assumibles pels seus centres i la tercera pregunta era, respecte a cadascuna d'elles, quines eren les vies de millora que pensaven que es podien avançar. Tot aquest material el tenim aquí guardat, l'elaborarem, i és un material que pensem que ha de servir per la continuïtat d'aquestes aquest, recerques. Cada una d'aquestes propostes es pot desenvolupar eh, de, de manera individual o de manera col·lectiva. Aquesta és una de les grans virtuts que té aquesta primera difusió que vam fer. La segona és que eh, el, els, els diferents representants de, de cadascuna de les direccions generals tenien molt interès en que els equips directius sentissin Eh, específicament aquestes conclusions i veiessin quines estratègies podien elaborar a nivell de les seves polítiques. I això ho estem fent i això també eh, a nivell dels de responsables estem tenint molta receptivitat en quant a, a propostes. Per tant, el que podem dir que això que fem avui, que és la tercera, que és la, la difusió pública d'aquests resultats, no és el que tanca res, sinó que d'alguna manera comença, comença a iniciar possibles noves col·laboracions, noves situacions en les que imaginació al poder. El que els demanem a vostès com a professionals, a vostès com a estudiants i a la universitat és que tinguin la paciència que han tingut en tot aquest temps de continuar acceptant que pagarem tard i malament i que a partir d'aquí el que interessa no és tant que puguem publicar grans coses sinó que el que puguem publicar puguem dir, senyors, així estem aquí posem les nostres vergonyes però també les nostres necessitats de millorar aquests, aquests plantejaments. I aquest és un un dels arguments que vam veure més en la devolutiva que van fer els professionals, eh? que això, d'entrada, quan et diuen resulta que l'últim any ha baixat molt la, la victimització, però encara n'hi ha. El meu centre no passa. El meu recurs, això està graduat. És un mecanisme absolutament legítim, defensiu, en la que un pensa que fa tot el possible perquè allò no, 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 estigui passant. Però un cop eh, fas aquesta fase de dir potser sí, que podríem fer alguna cosa que ajudés a millorar alguna situació d'aquesta història. Potser sí que això que li està passant a l'altre company resulta que és allò que hem parlat a vegades en les reunions d'equip i potser sí que valdria la pena que... Un cop superat aquesta situació, la receptivitat que vam rebre, que vam copsar per part dels professionals, és altíssima. I per tant, no voldríem que això quedés en una presentació d'una investigació que s'ha fet i que tal i que bla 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 i que segurament en les jornades de victimologia tornarem a presentar etcètera etcètera. No, no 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 volem acabar aquí. Volem que sigui una via de treball en la que vostès els professionals i els centres directius trobin maneres d'apretar i anar exprimint i anar trobant coses que puguin ajudar. Per tant aquesta és una mica la filosofia en la que l'equip de, de seguiment es van plantejar aquesta mena de difusió, és a dir, no fer una sola cosa, sinó fer-ne diverses i a més a més fer-les en tipus gota malalla, és a dir, anar seguint, insistint, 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 i amb aquest gran objectiu que és la seva primera proposta. La seva primera proposta és arribar a assolir un grau de victimització igual que el que té la població comunitària. I per tant, estar allà, és, està a les estrelles, i dius, doncs, si, si la població comunitària, la població victimització és un 10%, de Gaia és un 50 i JJ és un 75. Doncs això hem d'intentar a la llarga anar baixant, anar baixant, anar baixant, perquè si aconseguim baixar això millorarem el clima de treball segur de, del, dels centres en els quals treballem, millorarem l'atenció dels nanos i segur que millorarem també la reincidència, perquè treballar sobre aquestes història té incidència sobre, sobre els nanos que després poden, poden ser infractors. Tenen vostès la paraula perquè jo, si em deixen aquí, m'estaria fins a les 7 i les targetes que tenia aquí preparades que no he pogut treure, de, que es ja esgotaven el temps, me les hauria de treure jo mateix. Vinga, qui vol intervenir? Hola, bona tarda. Eh, treballo justícia juvenil des ja fa 14 anys i, sí, tinc també experiència sí. treballant en el sistema d'atenció a la infància i a l'adolescència amb risc. En tot cas, felicitats per l'estudi. Està bé pensar que tots són joves i tots eh, són de la comunitat. Uns estan netesos per un tipus de servei especialitzats, uns per un altre. A vegades conflueixen. Més d'un nano que està tutelat ha estat també atès per nosaltres. I en tot cas, dels datos que heu estat parlant, sembla molt interessant tot el que heu explicat. M'ha sorprès, potser pel meu desconeixement eh, del camp, no? que ostres, a Direcció General d'Atenció a la Infància resulta que el col·lectiu de noies, mm, amb, eh, quan he vist les diapositives que passàveu, puntua més el que els nois amb victimització, amb tots els tipus de victimització. En tot cas, eh, us volia preguntar si és que eh, vosaltres que heu estat fent una mica l'estudi marc eh, per contextualitzar, si sí, eh, això és, més, és comú també amb altres... Per exemple, veus delictes comuns un 90% fent sí. un 85% de nois, eh, cuidadors un 86% fins a un 67% de nois, victimització per igual, 75 noies, 71 nois, totes les noies puntuen més alt. No? Era, a més, reflexionar si heu vist a la literatura que això passa també amb altres països o potser és una data més nostra en tot que em sembla que pot ser una bona línia també per futurs eh, treballs eh, jo com a dona sé que ser dona és bastant dur eh? <coughs> malgrat vivim en aquesta època en aquest país segueix sent difícil i penso que això podria ser una mostra i també una mica assenyalar que sobre la victimització per iguals també amb noies em sorprenia bueno no amb noies perdó amb tots M'ha sorprès també que de la victimització d'iguals es considerava com una part la violència de gènere de la parella, que també em sembla molt bé que els visibilitzi, perquè normalment és un dato que s'acostuma a tapar molt amb, amb la població juvenil. Gràcies. Eh, bueno, un apunt en el que seria eh, al llarg de la vida, el grup de noies de, de Gaia tenia de mitjana un any més d'edat. Per tant, algunes de les... De, de, a nivell de l'anàlisi s'ha tingut en compte aquesta diferència d'edat, però a nivell de percentatges sí que alguns poden estar una mica vinculats a tenir un any més en el, al llarg de la vida. A l'últim any aquí ja no hi hauria aquesta salvatat. Sí que veiem que hi ha alguna cosa, però realment la, els que són diferències significatives eh, bueno, veiem que no serien tan, tan potser exteses com, com el, que, el que així en general, mirant un 2% de diferència o el que sigui. I sí que ens trobem, potser, hi ha una elevada victimització en les noies i a les noies de justícia juvenil també hi ha alguns percentatges bastant, sobretot, per exemple, a la sexual... Bueno, sí, hi ha una tendència, una tendència, però al llarg de la vida s'ha de una mica moderar en el sentit aquest perquè eren un any més grans. Sí, s'ha de moderar i, de fet, la literatura recolza els percentatges que veieu en el darrer any. Els nois, en general, amb la majoria d'estudis, solen ser víctimes de delictes comuns i victimització per iguals, que és el que ens trobem en el darrer any. Les noies solen ser víctimes de violència sexual i de violència electrònica, sobretot. Aquí, sí, és, és, en els delictes comuns no, no passa, però realment el perfil que ens trobem en la literatura és aquest. Llavors, semblaria ser que les noies en la població comunitària ens trobem, sobretot, quan hem fet algun estudi, amb adults i amb la nostra pròpia mostra, que els nois són víctimes de violència com més... Nosaltres diem com més visible, més directa, la bufetada, el delicte comú, l'agressió, i les noies d'una violència més subtil, l'emocional, eh, la sexual, etc. És cert que en aquest cas no passa, però la literatura eh, mostra diferències en el sexe de, de les víctimes en funció del tipus de, de victimització, com bé apuntaves. Eh? I també el que es sol dir, és que les noies tenen una major percepció i sensibilitat respecte a la violència. Llavors, això és una hipòtesi que, de fet, no hem pogut demostrar, però les noies tendeixen a reportar més esdeveniments violents quan els nois a vegades accepten o assumeixen com a normals situacions de violència que per una noia serien, bueno, serien situacions notificades. No? Llavors, hi ha una interacció entre la sensibilitat o la major percepció d'aquestes formes de violència per les noies i el fet que explicava la meva companya que és un tipus, el problema també és que és un tipus de mostra tan poc estudiat que ens és molt difícil comparar amb altres estudis d'altres països. Llavors, quan com comparem amb població general, aquest no és el patró. El patró no és el que estem veient aquí. O estem comparant amb de Gaia, perquè és que no podem comparar amb res més. Més preguntes? Bona tarda de nou felicitar-vos per la recerca i per ser una recerca pionera en aquest àmbit així que estic contenta d'estar en aquesta sala amb vosaltres. Jo volia fer una consulta, una miqueta més a nivell metodològic perquè sé quan difícil és i hi ha un moment que vosaltres eh, compareu els diferents resultats sobre les mitjanes de tipologies de victimització a què estan sotmès un i altra mostra i feu referència a una mostra comunitària aquesta mostra comunitària, que entenc que és prèvia, eh, com ho heu comparat? Eh, ha estat difícil o no? Perquè entenc que les categories que vosaltres heu analitzat en les vostres mostres doncs, no devien ser massa iguals. No? Una mica de com, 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 com l'heu extret, si ho he interpretat o no, si només heu fet relació o hi ha, en alguna variable sí que heu pogut fer comparativa? una miqueta això, moltes gràcies. O sigui, l'instrument va ser el mateix, a més és la, la mostra que vam recollir nosaltres mateixes, per tant la metodologia és bastant similar, a la mostra comunitària amb aquests mil i picu no hi havia la possibilitat de fer-ho individual, com es va fer a aquestes mostres que presentem avui. però les preguntes sí que eren molt similars. Llavors poden haver petites diferències a nivell de la mitjana d'edat, a nivell de la distribució, així que per, per això tampoc, no hem anat a dir, eh, doncs mira, un 45,8, però a nivell general salta la vista que hi ha una diferència bastant important en els nivells. Llavors, sí que poden haver petites diferències el que seria la composició d'edat i sexe, però a l'instrument les preguntes són exactament les mateixes, sí que hi ha una petita variació en el que un cas era individual i l'altre podríem dir que era en, en els dos casos, després eh, es, el, el nom estrella, diguéssim, però aquest era un en la mostra comunitària un anonimat més, més potent, per, per tant, potser donaria a més peu a dir que m'han passat més coses, perquè sabem en alguns nois, per exemple, de De Gaia, que nosaltres ens havien dit que no i després sabem que sí que hi havia alguna victimització que no havien reconegut quan vam parlar amb nosaltres. Un aclariment, entenc que la mostra comunitària també és la que vosaltres heu portat a terme o l'heu consultat de dades prèvies? No, aquesta seria recollida a set, set escoles d'aquí de, de, de Catalunya, la majoria de Barcelona. Molt bé, doncs encara més mèrit. Gràcies. Més preguntes? De baix. Gràcies. Una, un comentari. De fet, les dades de la mostra comunitària, si li interessen, estan ja publicades. Llavors, si interessen, està a la revista Child Abuse and Neglect. O, o li podem enviar, si m'envia un mail. Està ja publicat. Hola, eh, jo em dic Sheila Mas i he estat... Bé, bueno, ara estic amb temes de justícia juvenil, però també he estat amb, amb la Direcció General d'Atenció a la Infància. Em sembla molt interessant i em, se'm plantejaven dos dubtes. Hi ha un que és amb el tema de la victimització, que a vegades no em queda clar eh, en, en què es fonamenta. No? O sigui, victimització és eh, en funció de del que rep, no? per el que comentaves, eh, hi ha nois que, els hi ha, que hi en petites situacions que no es reconeixen com a victimització, però també hi ha l'altra part de victimització segons la sensibilitat de la persona. No? O sigui, com s'acaba de clarificar aquest concepte? Si depèn de lo que reps o depèn de com ho reps? Aquesta seria una. I l'altra, si, si hi ha algun motiu de que s'hagin deixat fora el que serien acolliments en família, extensa i aliena. Si hi ha algun motiu d'això i com penseu que poden haver... Bueno, com podria representar-se la victimització, si teniu alguna idea d'això, si heu fet hipòtesis. Vale, comencem pel, pel tema de... Que és una qüestió que, que sempre sorgeix, eh? la que acabes de, de, fer. Llavors, és interessant que sorgeixi perquè es pugui aclarir. Les enquestes de victimització sempre es basen en la percepció de la persona a la que estem entrevistant. Això què vol dir? Això és així amb adults, quan fem enquestes de victimització, i a les enquestes de victimització a Catalunya, i a les enquestes de victimització nacionals, però també amb infants. Hi ha enquestes de victimització al Canadà, als Estats Units, aquesta mateixa que acabem de comentar amb població comunitària i, òbviament, és el mateix mètode amb justícia juvenil i amb de Gaia. Llavors, la idea és... Eh, és un mètode que es basa única i exclusivament en la percepció de la persona com a víctima. Això té crítiques? Naturalment. Però us puc dir que les recerques metodològiques que es porten a terme sobre aquests temes sempre indiquen que la víctima tendeix a infravalorar les experiències de violència que ha viscut, no a sobrevalorar-les. Llavors això és una falsa creença, eh? els nens menteixen, les víctimes ho inventen, etcètera, etcètera. Els casos que això passa serien realment molt mínims en comparació amb els casos amagats, que ni aquí apareixen. Llavors penso que és una... una... Per això m'agrada que hagis fet la pregunta, perquè és una idea que s'ha d'eliminar de, Ah, si sí, les enquestes de victimització es basen en la percepció de la víctima. No són estadístiques oficials, no són estadístiques policials, no són notificacions, són la percepció de la víctima. I amb això, sabent aquesta limitació, també sabem el punt fort que significa, que és aquesta xifra negra que no podem conèixer d'una altra forma. No? Eh, també volia afegir al comentari de la meva companya que mai els hi preguntem si has estat víctima de... O sigui, les, les preguntes són eh, molt, conductuals, descriptives de... Eh, T'han pagat un, un, una patada, un cop de no sé què... O sigui, són descriptives, no els hi estem tampoc preguntant si et consideres víctima de... Mai. Sempre és una descripció de les possibles possibilitats, diguéssim, i que ells diguin si els hi ha passat o no els hi ha passat. Fins i tot així, i alguns deien, no, però jo el vaig pagar primer. Per tant, també, fins i tot que la pregunta és directa, s'estaven, diguéssim, traient, eh, diguéssim, víctima. Una coseta. De, de fet, és interessant i és, és molt cert el que diu la Judit, i penso que s'ha de, de subratllar també. En cas que haguéssim preguntat per victimització, utilitzant aquest terme amb connotacions eh, tan negatives, els nois haguessin respost molt menys. Llavors és molt important quan fem recerca en possibles víctimes de sexe masculí no utilitzar aquest tipus de terme. Víctima de violència de gènere, maltractament... Són termes amb els quals la majoria de nois, especialment els que tenim a Justícia Juvenil, que no volen identificar-se amb, aquest, amb aquests termes. No? Llavors, l'instrument, gairebé tots els instruments eh, de victimització s'allunyen d'aquests termes amb aquestes connotacions. No? En relació al que comentaves de si no havíem entrevistat a, a nois i noies que estiguessin sota mesures d'atenció a la família o... Eh, la veritat és que diria que ha sigut una primera aproximació i en aquesta primera aproximació hem fet el que ens era més fàcil accedir. Llavors, el que ens era més fàcil accedir era més aviat a nois i noies que estiguessin en, en centres. Llavors, entenc que no estem cobrint tot el, totes les possibilitats, però era una mica... Bueno, estem fent una primera aproximació, fem-ho amb allò que ens és en aquests moments, eh, també donada la situació de, de tot com anava, doncs el que ens era més fàcil de, de poder doncs, portar a terme. I una mica no... No ho tenim excusa, diguéssim, però ho hem fet així. Ah, ah no. no, no tinc hipòtesis. Sí, ens preguntava si teníem alguna hipòtesi, oi? Ah. Respecte al que passaria en aquestes famílies. A veure, de fet... Eh... A l'estudi de, sí. de CIR, eh, fa... algunes, algunes dels nens que s'estaven estudiant estaven en família i el grau de victimització sortia bastant elevat. Però, bueno, també s'ha de s'ha de veure, s'hauria de veure. Jo prefereixo no, uh, no aventurar-me. Jo tampoc. Eh? <laughs> Molt bé, més preguntes? No? Jo, jo us voldria fer eh, un comentari que segurament pot donar joc eh, a que també participeu, sobretot si hi ha gent de centres. Entre les propostes, eh, una era, comentàveu, quan el nano arriba al centre, fer algun tipus de screening, algun tipus de prova que fessi preguntes i sapiguessin com està el nano en aquesta situació, cosa que ara no sabíem, no sabem. Eh, Podríeu concretar quines possibilitats es podria dur a terme això doncs, amb un centre de Gaia o un centre de justícia juvenil? Bé, se m'està ocorrent bueno, així mentre penso ara, però eh, pensem que un instrument com el, com el que hem utilitzat, no en la seva versió entrevista, llarga, perquè realment és molt llarga, però potser en la versió screening, que és més breu, es podria aplicar perfectament. Una de les qüestions que, que es veu en la, en la literatura amb aquests temes és que molts nens no expliquen el que han viscut perquè ningú els hi pregunta. I això sembla una obvietat pels adults, però no és cert. Llavors, moltes vegades els nens, quan els hi preguntes, llavors et diuen, ah, doncs pues, pues sí, però és que nadie me lo había preguntado. No? Llavors, això ens passava amb la mostra comunitària. O sigui, la mostra comunitària que estan amb les seves famílies i per primera vegada alguns d'ells explicaven davant d'un paper no? les experiències de violència que havien viscut. Llavors penso que realment el tema de preguntar sobre aquest tipus d'experiències que ens fa més por als adults que el mal que pot fer als nens, perquè el mal, si existeix la victimització, és molt pitjor no preguntar que preguntar, i això penso que també s'ha de tenir molt clar. El que passa és que hi ha unes guies per poder preguntar de forma adequada a aquests infants, que s'han de seguir, però un de dels temes és que hem de perdre, com a professionals, aquesta por a, a que responguin, no? Perquè hi ha una mica la por, a, bueno, no només a fer mal al nen, sinó i si respon positivament, què? Llavors, s'ha d'haver unes guies, penso, importants pels professionals, establertes perquè el professional sàpiga què ha de fer si realment aquell nen notifica una sèrie de situacions de violència de les quals no en teníem coneixement. Penso que amb un camí molt més planer pel professional seria molt més fàcil també que es fessin aquestes preguntes. No? I els nens, els estudis demostren que no els fan mal les preguntes, el que els ha fet mal és l'experiència en si mateixa i el silenci que moltes vegades acompanya aquestes experiències, però no que un professional amb qui hi ha una relació... Eh, de confiança o com a mínim una relació d'adult cap a un infant no? responsable, pregunti de forma adequada aquest tipus de situacions. No? Jo penso que s'ha de perdre la por però també s'ha de facilitar al professional una mica els passos a seguir després no? perquè si no és molt fàcil dir pregunteu i després què fem no? amb tota aquesta informació. Doncs jo penso que un protocol o unes guies per saber què s'ha de fer després o recordar el protocol i les guies que ja tenim però sí que estigui molt més clar pel professional no sé... Tampoc el primer dia que està al centre d'acollida, no? Nosaltres eh, també vam trobar que a vegades quan, quan preguntàvem als nois de centres d'acollida eh, era bastant més dur que potser els que ja portaven més temps. Per, per això deia que potser no el primer dia, però sí, bueno, doncs en, els, en els primers, diguéssim, no deixar passar cinc mesos o sis mesos abans de fer-li la primera pregunta. Només això. Molt bé. I una altra pregunta doble referent a la, a la proposta 7 i a la proposta 8. La proposta 7 eh, parla d'intervenir eh, eh, amb les famílies de les quals provenen aquests nois. I eh, el, el que plantegeu és que és bastant indispensable que es treballi amb aquestes famílies perquè no tornin a un, a un context violent. La pregunta 8 va molt referida a l'entorn violent. Si el nano viu en un entorn en què la violència és molt alta, i després retorna, és difícil que eh, puguem baixar la victimització. Quan aquestes dues preguntes les sometíem al grup de treball en el qual eren directors de centre i gent que estava responsable, eh, es feia palès es... especialment la dificultat que hi ha a ja treballar aquestes dues situacions. Eh, a la part de la de Gaia, per aquesta bicefàlia entre què treballa el centre, què treballa el nen i l'EAIA, què treballa la família i que no queda clar això, què treballa la família, què significa, semblava que hi havia una certa carència en el sentit que la família està allà però treballar-la no era una cosa que fos molt, molt freqüent. Per tant, eh, aquí es notava molt la dificultat d'aquest punt i després l'entorn, l'entorn en què tampoc ningú es plantejava la possibilitat de dir, doncs, el nano, de, sobretot a justícia juvenil, com ho fem perquè el nano doncs, no, no, no continuï en aquest entorn d'altíssima violència en què ell eh, està visquent. M'agradaria que també veguéssiu si, si Podem pensar en propostes en les que eh, això es podria començar a donar idees, pistes, no únicament vosaltres, sinó també tots vosaltres, és a dir, com Nassos ens planta gent, això s'ha de canviar. El tema famílies i el tema entorn és una greu dificultat que tenim aquí posada, que elles fan com a proposta, però que la realitat actual ens diu que no és tan senzilla. Clar, a, a, per exemple, comentaven això, que sobretot a justícia a juvenil era difícil implicar les famílies, no, no ho neguem, eh? però a, potser a vegades també les famílies estan molt perdudes perquè no saben ja què fer amb aquells, amb aquells adolescents. Llavors, si veuen aquella implicació com una ajuda, ja sé que tot, tot teòric és molt fàcil, eh, però bueno, l'única cosa és la idea de que està d'acà, si si realment estan tenen un adolescent descontrolat que no saben què fer i i veuen aquesta implicació com una ajuda, no com una crítica, no com una culpabilització, doncs potser per aquí sí que podríem aconseguir alguna cosa. I, I la part més de la comunitària, nosaltres bueno, el que vèiem sobretot era l'associació d'aquests nois amb bandes. Aquest, jo crec que era un punt molt, molt important que feia que estiguessin eh, en, en contextes molt violents. Ja sé que per molt que li diguis canvia d'amics tampoc servirà, però bueno, tenir-ho en compte a nivell de treballar altres vincles més positius i intentar aquells vincles positius esperant que serveixin perquè els vincles negatius perdin força i no sigui l'únic grup que aquest noi troba que eh, és, eh, troba suport en, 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 un, en un context de, de joves problemàtics. No? Per tant, eh, buscar moltes maneres de, de que trobi vincles positius amb, amb, amb joves que no, no tinguin aquests comportaments. Però bueno, això com s'ha de fer, m'agradaria que no sé, ho veiéssim entre tots. I posant potser un punt no sé com dir-ho, si de realitat o de cruesa, si realment és tan difícil treballar amb aquestes famílies, si realment és tan difícil treballar amb aquests, amb aquests contextos i entorns al qual el jove ha de retornar, ens queda sempre una variable, que és la que hem vist que és significativa, que són les pròpies capacitats personals d'aquests infants i joves. Llavors, eh, naturalment s'hauria d'intervenir amb aquestes famílies en aquest context i canviar-los, però sabem com ens trobem actualment i la situació difícil que estem també a nivell fins i tot de recursos per poder-ho fer, Penso que el que sí que s'ha demostrat empíricament que té un efecte és potenciar la resiliència personal d'aquests joves. Llavors, com a mínim, fer una intervenció, no?, ja que no podem de moment, o en alguns casos, per no ser molt negativa, canviar aquest entorn, sí que hem d'intentar canviar aquest jove. Llavors, que quan estigui en aquest entorn ja no sigui amb el que s'identifica eh, i sí, bueno, tingui una, unes capacitats personals com per poder tirar endavant. No? Perquè realment la, la situació és difícil com per poder intervenir amb aquestes famílies, etc. I sabem que tornen al mateix context, amb el qual com a mínim hem d'intentar que el jove que torni no sigui el mateix que el jove que va abandonar, no? ja que el context sembla que sí que serà el mateix. Una, sí? Bé, primerament, moltes gràcies per les vostres aportacions. Jo només volia fer un petit punt que és que si tinguéssim en compte tot el treball comunitari que es fa des de la comunitat, el treball més comunitari que potser és difícil, però les famílies estan en un context comunitari i potser vist des dels serveis més especialitzats ens costa, però no perdem de vista que sí que existeix en algunes zones un bon treball comunitari i que hi ha modificacions en les famílies i en els contextos. Segur, i gràcies per dir-ho, perquè la idea no era que quedés que no es farrem a aquestes famílies, eh? sinó la dificultat que és treballar amb aquestes famílies que, que sabeu, no? però segur, segur que es treballa. Si no, no estaríem amb la reducció també que tenim de victimització ni amb el que hem vist. No? Alguna intervenció més? Doncs pues els culers ja poden anar a ser víctimes de del no segon partit. Moltes gràcies per la vostra atenció i us emplacem a les properes xerrades.